Quin idioma fas servir a les xarxes i per què? Hola, jo sóc la Berta Plans i sóc creadora de contingut o simplement faig servir les meves xarxes socials en català, i una de les preguntes que més constantment m'estan repetint és per què faig els meus TikToks, els meus vídeos de YouTube, els meus posts d'Instagram, els meus Insta Stories, tot en català, si arribaria a molta més gent en castellà o en un altre idioma. I la meva resposta sempre és la mateixa, perquè és la meva llengua. Igual que a la meva situació es poden trobar molts joves, no molts prenen la mateixa decisió que jo, i és que veus joves que en les seves vides no fan servir altres idiomes que no estiguin al català, però a l'hora d'exposar-se i mostrar-se a les xarxes socials no decideixen fer-ho en la seva llengua, sinó que decideixen canviar-la, ja sigui a l'anglès, al castellà o a la que sigui, normalment al castellà. Té alguna cosa dolent fer servir el castellà a les xarxes? No. El que ens hem de preguntar i hauríem de fer una mica de reflexió és perquè en un lloc on t'estàs exposant i on et vols mostrar tal com ets, no et mostres amb la mateixa personalitat una cosa tan important com és la seva llengua. I ens hauríem de plantejar també quins efectes negatius pot tenir a la societat que absolutament tots els adolescents i tots els nens consumeixin tot tipus de contingut en castellà i només es puguin identificar amb els seus referents amb una llengua que no és la seva. Jo des d'aquí només vull animar a tothom a fer servir les seves xarxes a la llengua que més li vingui de gust, però assegurar-se que és la llengua amb què el fa feliç, que es pot expressar i que fa servir el seu dia a dia i que sigui representatiu i coherent amb la seva ideologia. Sisplau, que totes les llengües són vàlides, però sobretot una llengua és vàlida quan li donem ús. Doneu ús al català.